Aquesta és la meva hormigueta. I aquesta és la meva, que se diu Marieta. Que guai, no? I la teva també. Com se diu la teva? Hormigueta, ja te l'he dit. Vols veure què ha passat a l'anterior casa? Sí. Què ha passat? Un zombi l'ha petat. Què? Un zombi l'ha petat! Oh, vale. Per què l'ha petat? Perquè els zombis sempre el peten. Vols que és de la meva casa? Ai, que bonica! Amb vius, en una granja. Sí, aquí és on guardo els animals i els animals ja estan aquí. Mira, et dono un regal. No el buscaré. Mira, aquí està. Ostres. Ábrelo, és molt xulo. T'invento una mentira. Pilla perill! Ataca! Pi. Ja està mort. Vull veure les neus. Veurem de... Fora. I mira que bonica és la neu. Ja, és la meva casa que tenia abans. La primera casa. Però no me va agradar perquè està santa. Anem a buscar regal. No! Sí, anem.